Ha arribat el moment. El Badalona Film Festival arrenca i ja en van 51. El Teatre Zorrilla es vesteix de gala i es rendeix als encants de la creativitat i el talent de Filmets. Es disposa a deixar-se sorprendre per tot allò que suggereixi la pantalla gran que s'instal·larà al seu escenari. Un total de 285 pel·lícules, de les quals 259 formen part de la secció oficial. Xavier Casanovas, director general de Badalona Comunicació. És una selecció de prop de 4.000 pel·lícules que valora el jurat, de pel·lícules que s'han presentat en el festival o bé que han estat presentats en mercats i festivals internacionals com Cannes o Clermont-Ferrand a França. També moltes de les pel·lícules que veurem aquests dies a Badalona han estat finalistes i guanyadors dels Premis Gaudí, els Goya, els Oscars o els BAFTA. Qui segui a les butaques del Zorrilla ha de saber que pot fer un viatge pel cinema més breu de 45 països. Avui divendres, sessió inaugural, 6 pel·lícules i una Venus. Katusessa pääsi kiiresti. Maha joku peale. Sauna Day, dirigida per Anna Hinz i Tushar Prakash. Aquesta ficció produïda a Estònia trasllada l'espectador a la vida d'un grup d'homes del sud del país que acaben la jornada de treball reunits en una sauna. La seva aparença dura amaga un dissimulat desig de connexió. Black Scarf, bufanda negra. Iran, dirigida per Ali Reza Shah Hosseini. En un poble abandonat, el professor de l'escola afronta el seu darrer dia de feina amb una petició dels seus alumnes que ho fa canviar tot. ¿Qué de comer? Ens quedem a Espanya. Mimo. ¿Qué tal te ha ido la mañana, cariño? Raúl Cerezo i Carlos Moriana dirigeixen aquest curt de ficció on la Lucía i en Saúl, de 9 anys i 6, germans, juguen a les famílies. En la seva, però, cap dels dos vol ser la mare. Quel enfer. França, Soleil Gris, dirigida per Camille Monnier. Dues adolescents sota un sol de justícia, un sol gris, diu el títol d'aquest curt d'animació. La Charlie i la Jess són cosines. je te parle. No se suporten, però juntes tiren endavant el dia a dia tediós d'un motel de mala mort. El somni d'una d'elles és veure el mar. Com va descobrir el lloc de treball? Sense moure'ns de casa, des de Catalunya i dirigida per Anna Carbonell, la història d'un altre duet, el que formen la Laia i la Mireia, el curt titulat Prou bé. Vaig buscar informació sobre l'empresa i vaig decidir apuntar-me. Les dues es disputen una oferta de feina, han arribat fins al final i l'Eugeni, l'entrevistador, té l'última paraula. Un altre film, en aquest cas d'animació, produït a Catalunya i que dirigeix Júlia González, Davi, el gir que provoca la guerra en la vida de dos nens, l'Edgar, a qui agraden les joguines bèl·liques, i el Davi, que vol ser metge. I la Venus d'honor és per Edmond Rock. El productor Edmond Rock, l'actriu Aina Clotet i el reconegut mesclador de so Michael Minkler posen les 5 estrelles al passadís de la fama que configura el llistat de les Venus d'honor del festival. Edmond Rock rep avui la reproducció de la bellíssima deessa romana trobada al subsol de la ciutat. Edmond Rock és un dels millors productors que hi ha actualment al panorama català, espanyol, internacional. Marc Orts, director de Filmets. Jo tinc la sort d'haver pogut treballar amb ell i de conèixer-lo. És el referent per mi de com ha de ser un productor de cinema. Fa cinema de qualsevol tipus, animació, entreteniment comercial, documentals de rigor, crítics. És una persona amb molta capacitat d'entendre el cinema. Edmond Rock ha produït projectes com Barcelona, El perfum o 7 anys al Tibet. Premi Goya, Gaudí i Giraldillo d'Or pel documental Garbo, l'espia. Porta una trajectòria molt grossa, en la qual ha guanyat diversos Gaudís, diversos Goyes, i és un lluitador ferm. Ahir em va demostrar que ho era quan va vindre aquí a Badalona a rodar precisament amb la nostra segona Venus d'Or. I així que hem pogut fer aquest lligam. Rock, Venus d'Honor 2025, ha estat vicepresident de l'Acadèmia de Cinema d'Espanya i membre de la Junta Directiva de l'Acadèmia de Cinema Català.
Tot això, projeccions de curs i Venus d'honor, serà aquesta nit, però els més joves de la ciutat, els estudiants de primària i secundària, ja van tastar ahir el festival, o ho faran aquest matí i els propers dies amb sessions tancades al Teatre Zorrilla. 5.000 alumnes passaran al llarg d'aquests dies per Filmets. Jo crec que aquesta és la mostra de que Filmets és un festival que s'ha fet a Badalona. Cap escola deixarà d'anar. Rosa de l'Amo, tercera tinent d'alcaldia. Per nosaltres no tindria gaire sentit que organitzéssim un festival internacional reconegut fora de Badalona, però que en canvi després a casa passés sense pena ni glòria. En un món de pantalles, la de Filmets es reivindica com un espai de qualitat on para els ulls. Les pantalles ho envaeixen tot, on l'ús de la pantalla ho envaeixen tot, però amb quin ús, amb quines pantalles? Doncs donar aquest contingut de qualitat a les pantalles, crec que al final el que ens farà és millor com a societat. Més propostes, dissabte. Hola ecoamigos, aquí vuestro mejor youtuber ecológico de Hospitalet. Una vintena de curtmetratges de quilòmetre zero, de bon matí, al teatre El Círcul de Badalona. Hombre, teniendo en cuenta que antes todo esto era campo. Badalona en curt és una mostra feta per creadors i creadores locals o que té la ciutat com a escenari. Filmets en forma al Teatre Zorrilla, 14 maneres d'apropar-se al curtmetratge amb l'esport com a eix central. Esports d'hivern, handbol, futbolí, atletisme, natació, twirling. Després de dinar al Teatre El Círcul, divercurs pels menuts d'entre 6 i 10 anys i pantalla jove per al públic d'entre 12 i 15. Aquest petit i bonic teatre badaloní tancarà la jornada amb el cinema de compromís social de la secció Manifest. Curs per sacsejar el pensament amb temes com la pobresa a l'Índia, la guerra al Líban, la contaminació al Senegal o la sequera. Cap al vespre, la seu principal de Filmets, el Zorrilla, es consagra a les seccions Contrastos, un calaix de sastre ple de sorpreses, i pels més nocturns i irreverents, la golfa a partir de les 11 de la nit. Sabies que Filmets té altres seus més enllà de Badalona? Els Filmets en família d'aquest dissabte es projecten a la tarda als cinemes Can Castellet, de Sant Boi de Llobregat. Diumenge, família, comèdia, cinema del Regne Unit. Al punt del migdia, més Filmets en família al Teatre Zorrilla. El públic familiar també trobarà la seva butaca a la tarda als cinemes Edison, de Granollers. I qui es quedi a Badalona i vulgui comèdia, el seu lloc és la secció No em facis riure. El dia acabarà amb els BAFTA, els premiats de l'Acadèmia de Cinema Britànic. Wonder to Wonder, dirigida per Nina Gans. 3 actors humans en miniatura, protagonistes d'una sèrie dels 80, es troben sols a l'estudi quan mor el creador de la sèrie. José Prats dirigeix Adiós, que ens du a l'Espanya rural. En una jornada de caça, un pare lluita per acceptar la marxa del seu fill a l'estranger i amb aquest fet, la soledat. Mock's Christmas, dirigida per Robin Shaw. La Mock és una gata que es reclou al terrat de casa tota espantada pel gran arbre de Nadal de la seva família. A Rock, Paper, Scissors, Pedra, Paper, Tisores, que dirigeix Franz Bohm, un escamot de soldats russos posa a prova un pare i un fill que gestionen un petit hospital i que han de protegir la seva vida i la dels seus pacients. Milk, Matty Crawford retrata un pare xinès que se sent invisible a ulls de la societat britànica. El curt de Theo Panagopoulos tanca la sessió i el cap de setmana de Filmets. The Flowers Stand Silently Witnessing, alguna cosa així com Les flors testimonien silenci. És la història d'un cineasta palestí establert a Escòcia que descobreix un arxiu de cinema sobre les flors silvestres palestines.